Ahir, la consellera de Salut ens va anunciar novament un retard en la construcció de l'Hospital Joan XXIII. Fa molts anys que des de les comarques de Tarragona reclamem la construcció d'aquest nou equipament, que no tan sols dona servei a la ciutat de Tarragona, sinó que és de referència per tot el camp. Els governs de Junts per Catalunya i Esquerra demostren una vegada més que Tarragona no és la seva prioritat. Altres equipaments hospitalaris d'altres parts del país ja comencen les seves obres i per tant veurem com es posen en funcionament molt aviat. A Tarragona no. A Tarragona sembla que haurem d'esperar fins al 2026 i ja veurem. A més, tampoc sabem si aquest nou hospital tindrà més llits o més personal. Per tant, una mostra més del mal govern i del menysteniment cap al Camp de Tarragona de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Ens cal un canvi, ens cal un govern que torni a prioritzar les necessitats dels tarragonins i tarragonines, que faci les inversions necessàries, que es doti dels serveis que necessitem. No som ni volem ser comarques de segona. Catalunya necessita un canvi i el Camp de Tarragona també.